Ja fa 10 anys que van posar en marxa l'àrea d'inserció sociolaboral a la Fundació Pere Tarrés. L'àrea va néixer vinculada als serveis de formació, consultoria i estudis i per això està ubicada a la seu de Carolines. Des de l'àrea ajudem a buscar feina a qualsevol persona que s'adreça a nosaltres, tot i que mirem de prioritzar programes d'atenció a persones que, pel motiu que sigui, ho tenen més difícil per accedir al mercat de treball. Van començar el 2012 i ara ja són més de 40 persones entre tècniques d'orientació, de prospecció d'empresa i docents. Gràcies al servei de la inserció laboral de la Fundació Pere Tarrés, doncs, que em van ajudar a construir-me un bon currículum i llavors doncs, bueno, he pogut fer una entrevista amb una fundació i m'han agafat per fer de recepcionista, que és el que jo estava ara cercant en aquests moments. I, bueno, i començo doncs, ja mateix. Passant un dia pel barri, vale, que bueno, jo amb aquesta, aquí on esteu vosaltres, jo havia estat estudiant, que era un col·legi bueno, catòlic, i llavors vaig veure que fèieu cursos. Vaig entrar per preguntar per uns cursos i resulta ser que també feien inserció laboral. Amb aquesta funció de recepcionista, doncs, bueno, m'imagino doncs, que d'aquí un any estaré molt més establerta i no sé si estaré al mateix lloc, o ells mateixos també et poden derivar a una empresa una mica més gran i poder cobrir més, les, bueno, més hores, més necessitats, més de tot. Quan parlem del perfil de les persones que atenem, per exemple, el Servei d'Inserció Laboral de la Fundació Pere Tarrés, perquè us feu una idea, és força variat. D'una banda, arriben persones adultes que fa poc temps que estan vivint a Catalunya, és a dir, persones nouvingudes. També ens trobem amb persones en situació d'atur de llarga durada i que, a més, no poden accedir al mercat de treball formal per tenir càrregues familiars i dificultats per conciliar. I aquí cal destacar que majoritàriament són dones. En quant a l'edat, persones majors de 45 anys que volen fer un gir a la seva vida i ho volen fer mitjançant un canvi professional. I finalment, persones que tenen un nivell educatiu baix i alhora han adquirit una àmplia experiència laboral. I aquí la nostra tasca és donar valor a aquestes experiències i poder així construir amb la persona un nou camí mitjançant una formació professionalitzadora o acreditant la seva experiència laboral a través de programes específics. I per altra banda, atenem a joves que han abandonat els estudis, que tenen una situació sociofamiliar complicada o confien poc en ells mateixos o mateixes per afrontar un futur. Actualment treballem sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, amb presència directa a les seus de Carolines i Numància, però també en d'altres espais de la ciutat quan el programa ho requereix. Anem a oferir els serveis d'inserció als centres socioeducatius de la Fundació Pere Tarrés i ens coordinem amb els pisos d'acollida del Maresme per acompanyar els joves que hi viuen a trobar una feina on els puguin contractar. A més, fem sessions d'orientació per tota Catalunya i durant 7 anys hem estat presents a Madrid formant i acompanyant a la feina en l'àmbit sociosanitari a persones usuàries de Càritas Diocesana. Des de la pandèmia, quan és necessari, fem atencions telemàtiques, a més de les presencials, de manera que cada vegada podem arribar a persones de més territoris. En els últims anys estem impactant anualment sobre unes 30.000 persones. D'aquestes, unes 700 reben atenció individual més intensiva, acompanyant-les en tot allò que necessiten, i unes 14.000 passen pels serveis d'atenció individual puntual que gestionem arreu del territori. El proyecto Singular me ha brindado muchas experiencias y muchas oportunidades. Una de ellas, quería cursar un curso pero no sabía muy bien qué era. Me ha ayudado a identificar mis necesidades, lo que quería yo. Y al final acabé adoptando la necesidad que yo tenía, que era un grado superior de comercio internacional, en una salle privada donde se adapta mucho a ti y te ayuda a aprender muchas cosas. Y eso gracias a Singular. Pues mira, yo estaba en casa por la tarde mirando las redes sociales y entré en la cuenta de mi casal, que es Casal de Infants, y vi que tenían una publicación. Entré en la publicación y conocí a Pere Tarrés. No me sonaba, pero entré dentro de la página web, vi que tenía muchos cursos y uno de los cursos me llamó la atención. Me metí dentro del curso, vi que tenía muy bien apartados el tema y te lo explicaban muy bien, había los mejores profesores y tal. Y era algo novedoso, me llamó mucho la atención y directamente rellené un formulario que tenían para que me contactaran y al día siguiente me contactaron
y fui a hacer la entrevista. Todo acabó muy bien y al final hice el curso y me gustó bastante. Es un curso que lo recomiendo a todo el mundo, muy interesante, se aprenden muchas cosas también. Algo que me ha gustado mucho del programa Singulars es que tiene unos tutores específicos para ti, solamente para ti, que te brinda mucha experiencia que tienen ellos y te escogen el camino que a ti te vaya mejor. Te enseñan muchas cosas de la vida, ya que nosotros hoy en día somos muy jóvenes y tenemos poca experiencia, pero a cambio ellos son muy buenos y tienen mucha experiencia y te llevan al camino perfecto, digamos. Son tutores personalizados hacia ti, que te ayudan un montón en cualquier ámbito del sector y tal. Quan arriba una persona al servei, el primer que fem és una entrevista d'acollida en la que veiem quina és la seva situació i què necessita. Després, dissenyem un pla de treball on s'indiquen els objectius que vol assolir la persona i les accions que es compromet a realitzar per poder assolir aquest objectiu. Per tant, aquest pla de treball pot incloure una millora de les competències digitals bàsiques o de l'idioma, crear o modificar el currículum o la carta de presentació, ampliar els recursos de canals de recerca de feina, practicar l'entrevista, etc. És a dir, fem un seguiment personalitzat i ens adaptem a les necessitats de cada persona. Nosaltres, com a orientadors i orientadores, acompanyem en les gestions de recerca de feina i, si cal, fem derivacions a alguna formació o altres serveis. A més, sempre ens coordinem amb les companyes de prospecció, d'empreses, que troben ofertes específiques per a les persones dels diferents serveis. Per últim, cal destacar que molts dels nostres programes ofereixen una formació o sessions per poder treballar les competències transversals, aquelles competències més personals però que també entren en joc en l'àmbit professional i que són molt importants. Ara ja sabeu una mica més de la feina que fem des de l'àrea d'inserció. No dubteu en posar-vos en contacte amb nosaltres si creieu que podem sumar. Moltes gràcies.